molt honorable president de la Generalitat, alcalde de Dénia, alcaldes i alcaldesses, membres de les diverses corporacions locals, representants de la societat civil, treballadors i treballadores de Ferrocarrils de la Generalitat. Bon dia a tots i a totes i gràcies per estar avui ací en un dia tan important com és la posada en marxa de la línia 9 del tram d'Alacant, que des d'avui torna a connectar Dénia amb Benidorm. Una actuació molt esperada pels veïns i veïnes de les comarques de la Marina Alta i la Marina Baixa, que amb gran esforç posem de nou en marxa. Aquesta línia donarà un servei a més de 300.000 habitants, una xifra que, com sabeu, augmenta fins als quasi 800.000 usuaris potencials durant els mesos d'estiu per l'alta afluència turística d'aquestes comarques. Després de 6 anys i amb una inversió de més de 150 milions d'euros, recuperem aquest servei gràcies a un gran treball de modernització i millora de la seguretat de la línia. Per això vull aprofitar la meva intervenció per agrair a totes les persones, des dels tècnics i la col·laboració dels sindicats fins a la gerent de Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, Anaïs, pel treball ben fet que ens ha portat avui ací. Si n'hi ha una cosa que està marcant aquesta legislatura és l'aposta decidida que estem fent des de la Generalitat Valenciana pel transport públic. I aquest matí és una gran prova d'això. Perquè la manera de moure's ha canviat. Ara estem avançant cap a un model més sostenible, prioritzant el transport públic col·lectiu front a l'individual. Hem de continuar treballant perquè les ciutats i les àrees metropolitanes aconsegueixen estructurar una xarxa de transport integrat, eficient, basat en un ús més racional de l'espai urbà i aconseguir així un territori més competitiu, més sostenible, en definitiva, més habitable. En definitiva, apostar per un canvi de paradigma en matèria de mobilitat és un aspecte clau per a millorar la vertebració del territori, combatre el canvi climàtic i guanyar qualitat de vida. Aquest és el camí que estem recorrent amb determinació. Avui, amb la posada en marxa de la línia 9, donem un pas més per aconseguir aquest objectiu i, sobretot, per continuar millorant la vida de la gent. Us deixo ara amb l'alcalde de Dénia, l'amic Vicent Grimal, que ens dirigirà unes paraules abans que pugui concloure el molt honorable. Gràcies. Molt bon dia a totes i a tots, molt honorable president, consellera. Per avui és un dia, jo crec que molt, molt important per a Dénia i per a la comarca, i no sols de la comarca de la Marina Alta, sinó per la Marina Baixa també. Després de tants anys, després de 6 anys, en aquell dia d'agost en què em va cridar la consellera d'entonces d'Infraestructures, Maria José Salvador, per dir-me que anaven a tancar la línia, aquesta por a la d'aigua freda, evidentment, a mi, que ja tenim una certa edat, em va recordar quan en l'any 75 es va tancar la línia de Dénia a Gandia. Moltes eren les especulacions, moltes eren les dubtes que algú podia tindre que aquesta línia es tornara a posar en marxa. Avui, 6 anys després, és un dia important, conforme he dit, perquè el tren ja es pot utilitzar. Un tren que es va parar en el seu moment, vull recordar, sobretot per les mesures de seguretat, per el perill que comportava que continuaren les persones anant fins a Benidorm en un tren que la infraestructura estava totalment per a canviar. I també vull recordar que en el 2007, en aquest mateix lloc, l'entonces portaveu en les Corts Valencianes d'Infraestructures del Partit Socialista, Antonio Godoy, va reivindicar i va exigir a l'entonces govern de la Generalitat que es complira la promesa que havia inclús en pressupostos del projecte 2004-2010 per a, en 21 milions d'euros, remodelar la línia i assegurar la seva garantia que no hi haguessin accidents. Allò no es va fer, ha sigut ara, en el govern del Botànic, quan s'ha fet la inversió, conforme diu la consellera, de 150 milions d'euros perquè la gent que utilitza aquest tren, que vertebra molt la comarca, un tren que ara, conforme veníem parlant amb l'alcalde de Gata,
es comentava la quantitat de gent que ve a l'institut, al metge, a diferents llocs, tant d'aquí a Dénia com de Dénia cap al el sud de la comarca, és importantíssim. No és un tren que vagi a donar-nos un servei per anar a Alacant a fer gestions, perquè no és un tram, un tramvia, no és per això, però sí que vertebra i es dona el servei comarcal que necessitem. Per tant, moltes gràcies, president, consellera, a tot el personal que durant aquests anys ha treballat per a que avui en dia es pugui anar en seguretat cap al sud de la comarca o del sud cap al nord, que és el que tots necessitem. Gràcies. Molt bon dia i moltes gràcies, alcalde, alcaldes de tota la comarca, amigues i amics, persones que heu estat treballant, l'empresa que ha estat així al capdamunt de tot el treball, benvinguda directora general de Ferrocarrils. Avui, que a més, crec que és el primer dia que vinc a Dénia i tinc un poc de fred. Però és un dia de caliu, de calor. Fa uns pocs dies, un amic de Gata me feia referència, quan se va dir que s'anava a obrir una altra vegada la línia, me deia que és ben cert que per a moltes persones cada dia és un mitjà de comunicació fonamental, però sobretot és més que un mitjà de comunicació, és més que un tren, és una part que unís una comarca, que vertebra dos comarques en aquest cas. I és ben cert, perquè al final tots els instruments tenen també, tots els objectes, en aquest cas de transport, tenen també la seva vida. Hi ha un filòsof coreà que es diu Han, que diu que els objectes són fonamentals per a entendre la humanització, que a mesura que perdem el sentit dels objectes estem, en certa manera, deshumanitzant-los. I és cert perquè al final este trenet ha portat moltes ambicions personals, molts de sentiments, moltes històries. I d'això es tracta, no? A la fi, el tram no és un tren d'alta velocitat, però és que tots els dies no anem en alta velocitat, tots els dies no fem grans desplaçaments. Els desplaçaments més importants que fem són els quotidians. Per això és tan important aquesta visió de permeabilització que significa el transport urbà, que és el transport a través del tram, del tramvia o a través també d'altres mitjans de transport. Això és una visió. Quan de vegades no hem estat massa secats en l'alta velocitat, que és important, no s'ha prioritzat les rodalies, que això estem demanant permanentment a Renfe i al govern d'Espanya que siguin molt més inversors en l'àmbit de les rodalies, perquè al final és el que cada dia utilitzen totes les persones per anar al treball o per anar als centres educatius o centres sanitaris. Per això aquest pas endavant que s'ha donat crec que és fonamental. Què continuarà? Perquè s'ha dit, són una inversió de 150 milions. Quan vam arribar al govern vam dir que aquesta era una qüestió bàsica, que hem que afrontar-la. Ara ja tenim aquesta unió entre Benidorm i Dénia, passant per tots els pobles de les dues comarques, però ara hem de donar un pas més enllà i per això, abans d'acabar este mes, probablement, o en les properes setmanes, en qualsevol cas, se traurà ja a licitació l'estudi preliminar per tal d'anar a aquesta ambició també de Dénia fins a Gandia. Perquè el que es tracta és que anar suturant totes les comarques de la comunitat, però suturar-les sense generar també noves fronteres. I per això hem de ser conscients que a la fi, en els esforços de tots, en la comprensió de tots els ajuntaments, hem d'anar generant aquesta filatura de transport en tot el territori. Ara arribarem fins a Gandia i el que es tracta és que més enllà del que és la velocitat de punts de les capitals, sí que volem que més pront que tard, en els propers anys, més pront que tard, arribarà aquesta velocitat alta entre
Castelló, València, Alacant, però que la quotidianitat del transport metropolità i el transport urbà és fonamental. Bé, això és un poc la idea d'esta L9. Ara el que es tracta és de continuar treballant junts per aconseguir que tingui l'ús adequat. Sabeu, a més, que el que estem intentant a través de la gratuïtat fins als 30 anys, ajudar en un moment difícil, en un moment de lluita contra la inflació comuna, però també ajudar a integrar permanentment ja en la mirada dels joves el que és el transport públic de proximitat. I en aquest sentit, garantir que en estos, com a mínim, durant 6 mesos va ser gratuït, i anem a veure com va la inflació per continuar. També en el conjunt de la població, a partir ja de febrer, serà el 50%, és a dir, per exemple, el trajecte que hem fet avui de Teulada ací, el tram 10 seria dels 10 viatges, serien 40 cèntims, és a dir, fer molt accessible aquest transport. És un transport que té que veure en el nostre dia a dia i sobretot també té que contribuir precisament per intentar millorar les perspectives econòmiques de la immensa majoria de la població. Aquest és el camí, per tant, un transport de qualitat, un transport assequible, un transport cada vegada que sigui més eficient i que ajudi més a la connectivitat entre les persones i entre els nostres pobles. Moltíssimes gràcies a tots els que ho fos possible, al vostre treball, gràcies als treballadors de Ferrocarrils de la Generalitat i sobretot entre tots fer força pel transport públic valencià. Moltes gràcies.